L'activitat oleícola, una pràctica sostenible, procedent d'una cultura mil·lenària. Alguns li diuen or líquid per les seves altes propietats nutricionals. L'oli té molts beneficis per a la nostra salut i és un dels eixos principals, el vaixell insígnia de la dieta mediterrània. La plantació d'oliveres, el seu manteniment i posterior col·lecta, contribueix al manteniment de la població en el medi rural i també a combatre el canvi climàtic per la gran quantitat de CO2 atmosfèric que fixa. Però què en coneixem del seu procés? L'olivera és un generós arbre fruiter que compta amb una singular característica del seu fruit. L'oliva se n'aprofita pràcticament tot. El 20% de l'oliva es converteix en oli d'oliva. Del 80% restant, d'una banda, obtenim el pinyol, que es separa a la mateixa almàssera i s'aprofita com a combustible sostenible, en substitució dels combustibles fòssils. Les aigües del procés, un cop tractades, es reutilitzen per reg de les pròpies oliveres. D'una altra banda, obtenim la polpa, la pell de l'oliva i restes d'aigua de la pròpia oliva, que es traslladen a les indústries extractores d'oli de sansa i d'on s'obtenen diferents productes d'oli de sansa per consum alimentari, el qual representa un 1,5% de l'oliva. Biomassa per un ús energètic renovable i altres productes per la indústria farmacèutica i cosmètica com els fenols. D'aquesta manera, l'activitat oleícola es converteix en una pràctica totalment sostenible, aconseguint pràcticament un residu zero en tot el seu procés. Però l'oli d'oliva no és l'únic procés del que se'n treu subproductes. En l'elaboració dels olis de llavors, com el de girassol, colza o granet de raïm, també n'obtenim farina de llavors. En tot un any, a Borges International Group, podem arribar a produir fins a 100.000 tones de farina. Gràcies a la seva alta qualitat en fibra i proteïnes, aquesta farina anirà destinada principalment a productes d'alimentació animal o biomassa, entre d'altres. Les ampolles de plàstic de Borges són més lleugeres, elaborades amb un 25% de PET reciclat. Les de vidre contenen en la seva composició fins a un 80% de vidre reciclat. Altres mesures sostenibles de Borges en l'envasat dels productes és l'exclusiu Tap Duo, que contribueix a no malgastar ni una gota d'oli. La producció de productes alimentaris d'origen vegetal, on se n'aprofita pràcticament tot, junt amb la utilització d'energies renovables en el seu procés i materials reciclats en l'envasat, fa que el resultat sigui no només un producte saludable, sinó també respectuós amb el medi ambient. Amb aquest model circular, Borges contribueix a la lluita contra el malbaratament alimentari i la sostenibilitat ambiental. Compromesos per naturalesa.